Hola companys, soc Marc Oliver de Finques Arquitect. Avui us vinc a presentar un pis 6 habitacions que tenim a Cal de Costa. Acompanyeu-me. Fixeu-vos a mà dreta el passillo, juntament la primera habitació tenim una cuina amb la galeria al fondo, pel rentat us serà molt pràctic. Tenim quarto de bany complet, una habitació i entrant aquí se van muntar habitació principal, bany i vestidor, però realment eren dues habitacions que hi havia. Aquest seria un possible vestidor. Aquí tens quarto de bany també complet amb banyera i aquesta pedazo habitació que tenim aquí. Doncs molt bé, aquestes tres habitacions se complementen amb una quarta, seria aquesta d'aquí, que això podria ser un menjador tranquil·lament, amb balcó, que donem a la part de darrere, i tenim aquí una altra habitació i menjador. Fixeu-vos quin menjador més gran. Aquest realment és un pis de 3 habitacions i un apartament. En total tenim 6 habitacions. Fixeu-vos, quarto de bany. Aquesta és la porta d'accés de l'altre pis, diguéssim, i una altra habitació de matrimoni. Pues molt bé, companys, acabo el vídeo, el fem ràpid, com ja sabeu, 973 10 22 86, jo i el meu equip us trobarem a l'immoble que necessiteu. Ens veiem aviat.